calçat, roba, llibres i jocs de taula són alguns dels estocs que s'han pogut trobar a la tercera fira Fora Estocs, organitzada per la Unió de Botiguers i Comerciants de Cardedeu. Una vintena de comerços han tret els productes de final de temporada o de temporades anteriors a les paradetes de la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Els consumidors han pogut gaudir de productes a bon preu i els comerciants finalitzar la temporada oferint els preus més competitius. Els més petits també han tingut el seu espai en aquesta fira, amb tallers de manualitats i espais de joc creatiu. Com que hem de dinamitzar el que és el comerç, i una forma de fer-ho és comptar amb les famílies. Llavors les famílies, doncs amb nen, aquí poden trobar joguines, poden trobar sabates, poden trobar roba i sempre necessitem alguna peça que ens servirà per l'any que ve. Entre els estocs també hem trobat una activitat solidària, com és el projecte Cor de Dones, un projecte per ajudar a les dones operades de càncer de mama. Aquests coixins, però, no es venen. Els diners que permeten seguir fent coixins surten del sorteig de peces com mantells, fets amb retalls sobrants de cada coixí. Preparem els coixins per cosir. Si no hi ha cap fira prevista, ho cosim allà. I si hi ha alguna fira prevista, doncs portem la feina així al carrer, que també la gent es donem a conèixer. I després nosaltres, si passa algú quan estem de fires que el necessita, li regalem. I després el que també portem és un parell d'hospitals. No només hem trobat estocs, sinó que també hem trobat botigues, i en aquest cas escoles d'idiomes que es volien donar a conèixer, com la Cambridge School. L'objectiu d'aquesta ha estat explicar l'oferta formativa amb les novetats que presenta aquest any 2015. Un dels objectius de l'UBC amb la recent presidència d'Ernest Castells és dinamitzar les xarxes socials. Per això, aquesta fira ha organitzat un sorteig on la gent es podia inscriure per Facebook. Entre els premis hi havia des d'entrades per l'Esbarjo Verdi fins a vals de compra. A més, l'associació ja té pensades diverses activitats per la resta de l'any, com Botiguer per un dia, encarada als més menuts. Donar a conèixer la canalla també l'ofici de botiguer. Vale? I consisteix tenir el nen de primària a la botiga un parell d'hores, vale? I dir-li totes les tasques relacionades amb ser botiguer. La fira ha sigut un èxit en nombre de visitants que han recorregut les paradetes al llarg del matí a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra.